La veritat és que mai no m'havia imaginat en aquesta situació i quan en Pep Álvarez me va telefonar per proposar-me l'elaboració del pregó de les festes de Sant Joan, me va sorprendre. Ràpidament, però, me'n vaig fer la idea i sense pensar molt gaire, la veritat és que si m'ho hagués pensat, no sé si ara seria aquí, vaig acceptar. De totes maneres, vull dir que tant a nivell personal com professional, la vostra invitació, que no tenc clar encara que en sigui mereixedor, ha estat molt especial per mi. Però va ser un cop acceptada la proposta quan vaig començar a pensar en el que havia fet, que me varen començar a sorgir els dubtes. Havia de fer el pregó llegit o pot ser de memòria? Havia de ser amb un tot d'humor o fer-lo de forma solemne? Havia de durar 5, 10 o millor 15 minuts? Havia de xerrar de mi, del poble, de les festes de Sant Joan, dels cerverins o pot ser del Barça? Això de res, i encara que no som molt futboler, aquest any queda molt bé, o no? Ben bé, un bon mal de cap. Després de pensar-hi molt i d'haver començat a escriure el text diverses vegades, el que n'ha sortit és el següent. Benvolgut senyor Batlle, membre del consistori, veïns i veïnes de Son Cervera, gràcies a tots per la vostra presència i per l'honor especial de convidar-me a fer el pregó de les festes de Sant Joan 2009. Ja que no he deixat de sentir-me cerverí ni un sol moment, tot i viure i ser ben acollit a ciutat. A més de la meva família, a Son Cervera hi tenc una segona família que són els meus amics i un grapat de records inesborrables que m'acompanyaran sempre. El valor i la importància que té el poble per a cadascú es comprova quan te n'allunyes. El de 9 anys i el d'esforç i suport dels meus pares, sense els quals avui jo no seria aquí, vaig decidir anar a estudiar a ciutat. Varen ser i segueixen sent uns anys molt profitosos, d'un enriquiment personal molt gran. Viure en una ciutat és una experiència altament recomanable. Jo sempre dic que t'obris cap. Personalment, vaig gaudir-ne molt, però també vaig patir. Sobretot al principi, m'enyorava i comptava les hores i els minuts que faltaven per al cap de setmana i poder tornar a casa meva. Però tan important com marxar de casa dels pares i viure en un entorn que a vegades pot arribar a ser hostil, et saber mantenir els lligams que un té amb el seu poble. Crec que això de res ho he aconseguit, perquè per molt que ja fa més de 20 anys que visc i faig feina a Palma, crec que he sabut mantenir els lligams amb el poble. A més a més, per molt que te n'allunyis del teu poble, mai te'n vas del tot, perquè el duts sempre dintre teu i d'alguna manera em fas d'ambaixador. El que són de pobles petits, ens agrada fer d'altaveus del nostre poble, nomenar-lo sempre que podem, posar-ne una foto a l'escriptori de l'ordenador perquè tothom que passa pel darrere ens demani on és. Volem deixar ben clars els nostres orígens, potser per por a perdre'ns en un món que hem descobert tan gran. D'aquesta manera, les ciutats i les persones que ens coneixen ens assimilen, a la seva manera, amb el nostre poble i sempre demanen per ell. Per tant, marxar no significa deslligar-se del poble per sempre, ans al contrari, et serveix per apreciar aquelles coses que moltes vegades, mentre hi vivies, no havies estat capaç de valorar. Quan són joves, moltes vegades, massa, pens, no són conscients de la sort que tenim de viure aquí i ara. Jo no vull ni pretenc de cap manera comparar la meva situació ni la de tots aquells en qui comparteix generació, reptes i inquietuds, en la gent que s'ha de jugar la vida a l'estret de Gibraltar, ni tampoc amb el miler de persones que viuen refugiades pels conflictes armats, ni tan sols amb aquell que moren de fam al tercer món, no. Però sí que ho vull fer en les vides dels nostres pares, padrins i repadrins, cerverins de pro, molt dels quals encara viven i que van tenir una existència molt més complicada que la nostra. Encara que només sigui per honorar la lluita d'aquells homes i dones que amb el seu treball, el seu esforç i la seva perseverança van tirar endavant el nostre poble en un temps molt difícils,
encara que només sigui per això, hem d'estimar el nostre poble. Pensem en l'Església Nova, el pont del Calet, el pont d'en Calet, amb el camp de Malès, de Garrovers. Tot aquest paisatge, ja sigui rural com urbà, no va sortir del no-res. Tot ell és fruit del treball incansable d'una gent que generació rere generació, sense pràcticament mitjans, i en l'única força dels seus braços van viure i van treballar perquè nosaltres tinguéssim un futur millor que el seu. Son Cervera segueix tenint, malgrat tot, un paisatge meravellós. Però hem de pensar que nosaltres, tots els que vivim aquest període de la història, som el que tenim l'obligació de conservar el que queda d'aquest patrimoni. I per això és el moment en què nosaltres ens enfrontam a molts nous reptes per aconseguir-ho. La protecció mediambiental i la seva gestió responsable. L'aturada, d'una vegada per totes, de l'urbanització massiva del nostre litoral. O, i per què no, impulsar la instal·lació i gestió d'energies renovables no contaminants. Des del poble, i sobretot des del seu ajuntament, es pot ser pioner. Es pot estar a l'avantguarda, ens ho hem de posar al cap. Hem d'interioritzar l'idea que amb el nostre petit gran granet d'arena som capaços de fer avançar la nostra societat, el nostre poble. Tots, absolutament tots, som necessaris. Hem de deixar enrere possibles rancúnies i remar tots en una mateixa direcció. Som els únics responsables del nostre futur. El que no facem nosaltres no ho farà ningú. Ens hem de deixar d'autocomplaences o de queixes de tipus estèril. Hem d'assenyalar una fita i treballar junts per aconseguir-la. El poble ens necessita i nosaltres a ell, i pot ser avui més que mai. Per això, avui que comencen les festes, ja sols en queda dir-vos. És hora de sortir de casa, és hora de festa. No deixeu que res enterboleixi el goig i el desig de passar-ho bé. Mengeu i beveu, a moderació. Balleu fins que surti el sol d'un nou dia. I tant de bo que aquest nou dia sigui el que van esperar i pel que van lluitar aquells primers cerverins amb tant d'esforços i il·lusió. Deixem, doncs, que esclati com un coet multicolor aquest desig de viure les festes de Sant Joan. Deixem per un dia les diferències, els conflictes, els problemes personals, polítics o socials. I gaudiguem les festes en companyia, perquè ens ajudaran a enfortir llaços comuns fent-nos més poble. Cerverins, cerverines, bones festes de Sant Joan.